El ple de l'Ajuntament ha aprovat amb els vots a favor de tots els grups i l'abstenció de la CUP la creació del Consell de Turisme i Ciutat, un ens que assessorarà el govern municipal sobre iniciatives i línies estratègiques al voltant d'aquesta qüestió. També s'ha donat a conèixer una mesura per impulsar un procés participatiu al voltant del turisme que recull, per exemple, que Barcelona es quedi amb el 100% de la recaptació de la taxa turística. No es tracta de més turisme a qualsevol preu, sinó d'un turisme millor, d'un turisme de millor qualitat, d'un turisme que sigui compatible amb l'accés a l'habitatge, que sigui compatible amb el desenvolupament d'una mobilitat sostenible pel conjunt de la ciutadania. El que s'ha limitat a fer, que això potser, miri, doncs li agraïm, és el repassar el que havia fet aquest govern, però que llavors et trobes que no hi ha cap mesura nova, ni cap mesura potent, ni cap novetat explícita. ¿Se han tomado en cuenta las consecuencias de estas suspensiones de alojamientos turísticos? ¿Se ha calculado ¿Cuánto cuesta o cuánto nos va a costar a todos los barceloneses las indemnizaciones que seguro reclamarán? Cal regulació de les noves ofertes turístiques pel que fa a l'allotjament la distribució per la ciutat i l'entorn metropolità. Cal descentralització i fer que el turisme arribi a Barcelona de manera repartida durant tot l'any. Volem descentralitzar no només els turistes, sinó les infraestructures turístiques per tots els barris, que permetin als veïns i veïnes que tenen petits negocis en els barris doncs, viure també del turisme. I vostès han optat per lo més fàcil, per la medida més sencilla, que paralitza inversions, que genera desconfiança. És a dir, ho parlem tot i després ja es decir, lo el fenomen del turisme té un creixement incontrolat, arribant a la massificació amb l'absoluta complicitat dels anteriors governs municipals. El plenari també ha donat llum verda a la revisió de l'ordenança de terrasses. Pel que fa a una altra de les prioritats del govern, la lluita contra les desigualtats, s'implantarà un paquet d'accions urgents per lluitar contra la pobresa. La carència no? i la pobresa no és una plaga bíblica d'aquesta ciutat, sinó que és conseqüència d'una manca de redistribució de recursos. A Barcelona hi ha dinamisme econòmic, efectivament, però la prosperitat no és compartida. Entre les actuacions figuren la creació d'un salari mínim metropolità.